Hola, bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a la, mostra, a la quarta mostra de pastisseria de Sant Vicenç. I bueno, hem vingut des de Mallorca a presentar-vos una recepta d'un pastís que està fet a base de llet de motlle. La llet de motlle és un producte, una beguda aquosa que se fa a Mallorca des de fa 100 anys. I en el nostre poble ja en tenim la pastisseria. Se dona la casualitat que hi ha dues màquines i hi ha dues famílies que a l'hivern obrin les seves cotxeries i conviden a que tothom vagi a dur els bessons de motlle i després, al cap d'un dia o dos, vas a que aquesta gent i t'entreguen el líquid o llet de motlle. Pagant, evidentment, no ho regalen, no? I, bueno, gràcies a que tenim això en el poble, se fa la fira de la llet de motlle i hem vingut a presentar un pastís fet a base d'això. Començarem per un biscuit de motlle crua, que és una d'aquas, en base de clara d'ou. Després un cruixent de motlle crua. I després d'una coca de patata mullada, que la coca de patata és un brioix típic de Mallorca també, que la gent mulla a dins la llet de motlle. I per acabar fem un espumós amb aquest líquid, amb aquesta beguda. I aquesta és la composició bàsica del pastís. Ara començarem per el primer pas, que és l'adequat de motlle. Bueno, per l'adequat tenim clara d'ou. Després una part de sucre, que l'evocam tot de cop. I una part d'albúmina, això farà que ens reforci les clares, i això anirà muntant a marxa lenta. Per una altra banda tenim la pols d'ametlla, sucre glaç i farina. Tot això ho hem tamisat, tot junt, i ho tenim aquí, preparat per quan estigui muntat, ho abocarem. És la llengua. Al final vàrem triar la base d'aquest pastís per fer que tot sigui un pastís purament fet de motlle crua, ja que la llet de motlle es fa amb motlle crua, es basa en tot així, l'adequat de motlle crua en pols, el cruixent és un praliné clar de motlle crua també, i la part per fer l'esponjós és la llet de motlle crua igual. Ara, un cop estigui muntada la clara, el que farem serà baixar la marxa i abocarem amb el paper tot el sòlid i tot d'una la pararem. Això és el mateix sistema que utilitzem a casa quan fem una recepta molt gran de quas per fer 10 planxes o 12, utilitzem la mateixa tècnica. En lloc de mesclar-ho tot amb la mà, així al final economitzes temps. I al final el que fem és accelerar una mica la màquina perquè la part de clara que es pugui depositar en el fons del bol remunti cap a dalt i el munti tot. A vegades també la nata, a baix queda una mica de suero o de nata sense muntar, que el que fem és li donem les darreres voltes a marxa ràpida, el que fa és ho junta tot i tot queda ben homogeni i muntat. Com podeu veure, ja quasi està muntada la clara.
I ara baixarem la marxa i anirem abocant els sòlids. I pararem. Ara el que els interessa és que estigui tot ben mesclat i que no quedi cap grum de clara d'ou muntada. Això ho podem retirar. A l'hora de coure de quas, si tenim algun grum de clara d'ou, aquí a la millor simple vista no ho veurem, ja que la pols de ametlla és blanca. Després ens queden com un forats, com un buix, la de quas es tira plana per tot, menys ja una agui clara sense mesclar, farà un buix. Això és degut a que teníem algun grum de clara. Una vegada ho tenim mesclat, el que farem serà abocar-ho. Ho abocarem a una llauna amb rebord per així aconseguir aquest gruix. La recepta està calculada per fer una planxa de la llauna de 31 per 47. I el que fem primer és instal·lar bé tots els costats de la llauna, sense deixar gens d'aire. I després, amb l'ajuda d'una regla, allisarem per tal que quedi ben pla i ben anivellat. Ho tenim. I ara el que farem serà enfornar-la a 185 graus durant uns 10 minuts més o manco. Si la vols enfornar. Vale, el que farem serà, una vegada tenim la de quas dins el forn, per anar seguint la recepta, el que farem serà tallarem la coca de patata, que l'hem duit allà feta de casa.
Aquí tenim la coca de patata. Això és la versió individual i després per les festes de Nadal es fa una versió gran. I el que fan és tirar a tallades primes per fer d'interior del pastís. Això ho han tingut una estona dins la nevera per tal de que agafi cos. Si no, és un brioix i és molt fluix i costa més de tallar. En canvi, així els talls queden més regulars. Al final van decidir posar-li això dintre del pastís perquè si el Pierre Hermé fica un babà dins un pastís, perquè nosaltres no podem ficar una coca de patata, no? I agafant l'idea aquesta d'agafar un babà i envivar-lo amb un almívar amb alcohol, nosaltres el que hem fet és agafar més llet de mel, aclarar-la una mica amb aigua i utilitzar-la com a almívar. Pots passar-se la llauna que està en coca també? Aquesta. Això. Ara, que no estiguin... Els va repassant, val, aquests? Ara, mentre en Joan va repassant les tallades, ja anirem envivant aquestes i guardar-les al congelador, perquè després, una vegada, haguem de muntar el pastís, estigui fort i puguem apretar. Així se'n va bé. Ai, que hi càpiga bé. Ús. Que hi càpiga una mica sobrat. Rotllo interior. Així. Ai. Els guants. Aquí ja tenim més coca tallada. I el que fem a l'hora de envivar és la ficam dins la llet de mel rebaixada amb aigua. Una volta per aquí i una altra per l'altra banda i anem disposant aquí. La llet per anar bé està a uns 40 graus. El que és important és no passar-nos de calor ni de fred. Si està molt freda, no penetrarà dins el brioix i si està molt calenta, el que farà és que desfarà el brioix. Ara això amb un cop de congelador s'haurà posat fort, ja que la llet de mel du molt de contingut amb aigua i el que fa l'aigua és congelar molt més aviat que si fos un almívar, que al final el sucre és anticongelant i m'ho facilita la feina a l'hora de fer el muntatge. A casa abans no teníem abatidor i quan vam començar a fer aquest pastís no notàvem la diferència perquè amb el congelador convencional, sense abatidor, va igual de bé, igual de ràpid pràcticament. Així ja basta. Sí. Sí. Puc guardar tot, eh? I ara el que fem, abans de ficar al congelador, esperam una estona, uns minuts, que el propi suc penetri bé i mulli bé el brioix. Si ho congeléssim tot d'una, al final el que tenim és que
Les parts de, ja on ha tocat el... La llet de motlle està, està ben mullada, però el centre que no està mullat. Així que esperarem uns minuts i després el congelarem. Deixem aquí, això fora. No veuré la quassa menys si està cuita. Vale, li queden 2 minuts i el que farem quan surti la quas, prepara't Joan, així quan surti li passarem la puntilla al ganivet petit al bord de la llauna i la passarem en una altra llauna freda i tot d'un al congelador. Amb això el que fem és que tota la humitat que va perdent el bizcocho, el pa de pessic, és que quan abans aturem el refredament, la cocció, menys humitat perdrà. O sigui, tot d'un que bloquegem la calentor, tota aquella humitat que va perdent amb el fum, tot d'un que la fiquem dins el congelador, dins el batidor, si teniu el batidor, millor, el que fem és concentrar tota aquella humitat i tindrem un biscuit molt més tendre. Falta un minut. Per això hem ficat més o menys 10 minuts. Al final, tot dependrà del forn que covem. Si covem una o diverses planxes, o fins i tot no tens que veure el temps que tarda a coure una planxa o una fornada, aquí per exemple hi caben 6 planxes, si fiquessin 6 planxes, potser tardaria 12 minuts. No vol dir que estigui més cuit, simplement és que necessita més temps per coure. Ah, no, és igual. Val. Aquí surt del forn, ja ho tenim cuit. I ara el que farem serà passar la puntilla pels costats. La desenganxem. Ojo, crema. I ara això ho ficarem dins el congelador. Una vegada estigui descongelada, ja passarem a tallar-la. Mentre esperam que s'acabi de refredar l'adequat i es congelin els interiors, el que farem serà prepararem el cruixent. El cruixent està fet amb praliner clar de mel crua, que el que fem és agafar el bessó, el secam una mica, no el torram, vol dir que el ficam 5 minuts al forn a 160. Una vegada tenim les ametlles seques, el que fem és barrejar un quilo de ametlles i 800 grams de sucre glaç i tot això ho trituram fins a aconseguir una pasta homogènia com aquesta. L'únic que necessitam és el temps. Pareix que costa molt de triturar, que li hem d'afegir oli, però no li hem d'afegir gent d'oli. Simplement hem d'esperar que les ametlles comencin a treure el seu oli. I una vegada tenim aquest praliné clar. Al final seguim amb la mateixa idea de tenir un postre amb la ametlla crua. I per donar-li un toc cruixent, el que fem és afegir-li el pailleté folletín, que són la neula, com els barquillos, i dos caramelitzats. Això, per incorporar-ho a la pasta, és important no trencar-los i anar moguent a poc, per tal de conservar el major nombre de bocins més grans d'aquest pailleté folletín. Ah, i perdoneu, se m'ha oblidat, i la flor de sal. Aquí arriba el Joan. Ho poso aquí. Fora la rejilla. Ho deixo fora, sí. Una vegada ho tenim barrejat, ho reservam i el que farem serà començar a tallar l'adequat.
li donarem la volta i traurem el paper. I una vegada la tenim així, el que farem serà tallar els biscuits amb la forma que necessitem per al nostre pastís. En aquest cas van collir un... A Mallorca no hi ha reinoxa i el que fèiem és amb un aro li van donar forma d'ou i aquest l'emplearem per Pasco i per fer aquest pastís. I anem tallant les bases del nostre pastís de Clovea. El nom de Clovea, no sé si utilitzeu aquesta paraula aquí a Catalunya, però fa nom a la part que envolta les ametlles, els bessons. Aquest pastís, com que va acabat de color marró, se diu Clovea, com la Clovea de l'ametlla, i el gran, el pastís per compartir, li van posar bessó. Com que és blanc, com el bessó, i de, així mirant de posar-li un nom a tot, perquè com a nosaltres, com us agrada tenir un nom, si no, Joan? Sí. I dels pastissos igual. Això ho acabarà en Joan. Així, pots acabar de tallar. I ara el que fem és anirem ficant el cruixent a sobre de cada pastís sense arribar a que toqui la vorera. Ficam una capa d'uns 20-15 grams. No sé si es veu d'aquesta càmera. El que és important és que no sobresurti. Li posem el cruixent per la part de... que ha estat en contacte amb el paper, perquè és la part més humida, que no ha fet pell. En canvi, guardam la part de la pell, que serà aquesta, que aquesta sí que ens permet manipular i no s'enganxa, i si ho posem sobre del paper, encara no s'enganxa en el paper ni a sobre la taula, i ens ajuda a que sigui més fàcil de manipular. I així aniríem fent cents i cents d'interiors. Així que, Joan, te pots preparar. En farem 100. Val. Mentre en Joan acaba de preparar el cruixent, sobre de quas, ja anirem preparant els motllos amb aquesta part del pastís, que és la de quas i el cruixent. El que hem fet ha estat agafar un acetato, o un plàstic, que normalment utilitzem per fer els interiors dels pastissos, i l'hem utilitzat per fer el motllo directament. Al final que cercàvem, el primer pastís que vam fer per la fira, que això és la raó d'aquest pastís, vam fer un tassonet, un got petit, de plàstic. I com que ara és plàstic, està super mal vist, que no es va fer res en plàstic, i doncs van decidir llevar el plàstic de la fira i fer un pastís individual que la gent es pogués menjar mentre passeja per la fira.
Aquí sí que utilitzem plàstic, però aquest plàstic a casa el reutilitzem. El netejam, el secam i el tornem a utilitzar. Una vegada tenim aquesta part del pastís, l'únic que fem és l'introduïm a dintre de cada motllo i ja preparam per al muntatge, que li donarem un cop de nevera. Si ficam el motllo per fer un muntatge de mousse a dins el congelador, si el mousse ens ha quedat molt líquid, va molt bé, però si ens ha quedat a la textura idònia, perfecta, sí que és un problema perquè tot d'una gelifica quan toca la llauna i a vegades ens poden quedar algunes bombolles o forats que després no es tapen amb el glacejat o molt manco amb el pistolejat. Important que quedi ben pla, per tal de que després, una vegada acabem el pastís, ens quedi el més recte possible. Tampoc cercam una exactitud perfecta a que cada motllo sigui exactament igual que l'altre, perquè al final són... Això vol ser que fossin bessons o clovers, i al final, si tu obres un quilo de motlles, no n'hi ha cap d'igual. O sigui que al final és el bo que és mirar la natura, que al final és imperfecta. No és que sigui imperfecció, però sí que la toleram amb aquest aspecte. I amb aquesta acabarem. Ja ho tenim. Ara això ho ficarem dintre la nevera i ja preparem per al muntatge. Vale, Joan, això retirat. I ens preparem per muntar l'espumós. No ho he dit abans, però la llet de motlle que hem preparat per fer la coca de patata o el pastís és una llet de motlle que vàrem infusionar ahir a la nit i està infusionada amb llimona i canyella. Això és tradicional de Mallorca. Les famílies el que fan és a principi de Nadal infusionen aquesta llet. I abans, com que no hi havia frigorífics, el que feien era cada dia abans de boure, la bullien. I quan ja arribava els dies de Nadal o Cap d'Any, el color de la llet ja era marronenc. I era perquè es havia anat caramelitzant el sucre i hi havia gent que li ficava encara més sucre i encara més dolç, encara més dolcera, i era, la veritat que era una bomba calòrica, això. Això a la nevera. I ara podem treure... Vale, anem a passar a la penúltima fase del muntatge del pastís i el que farem serà semimuntar la nata i per una altra banda el que farem, aquí tenim la llet de motlle infusionada i colada i el que farem serà separar una petita part per fondre la gelatina que prèviament hem hidratat amb aigua freda. Aquí ho tenim. I l'escalfarem fins que es fongui la gelatina. Una vegada estigui fosa, la mesclarem amb la part freda i ens ha de quedar una mescla a uns 21-22 graus per anar bé. Pots preparar una màniga? Sí. Una màniga. Vale, ja veiem que la nata està agafant cos. Això ho tenim. I això també. És important sempre la part que escalfant per fondre la gelatina, que estigui ben fosa la gelatina. L'objectiu és no tenir una estracciatella de gelatina, perquè el que farem serà
Si és un mousse amb xocolata, sí que aguantarà gràcies a la manteca de cacau, però si és un mousse amb base una llet, un puré, un alcohol, sí que l'únic que subjecta aquell mousse és la gelatina. I si la gelatina no està ben incorporada, se'ns caurà. Així que ara incorporem una part a dintre del calent, mesclant bé. I ara tot ja ho mesclam. Mesclant bé, que estigui super ben mesclada tota la part de la llet amb la gelificada. I ara passarem a mesclar amb la nata espumosa. Joan, per favor. Això. El millor sempre que mesclam un mousse, fer-ho dins un recipient una mica més gran, ja que ens facilita molt a l'hora de mesclar. I sempre la primera part ens ajudarem d'una varilla. A poc a poc. A fi que quedi ben mesclat i ben incorporat. Com que estem mesclant una part gelificada que és també molt clara com la nata, a vegades val més perdre un minut més mesclant bé que no deixar de mesclar i que potser ens quedi marmolejat i se ens gelifiqui malament. I ara sí que acabarem amb la llengua, mesclarem bé. Si la part de la llet de mel gelificada està molt calenta, el que tenim com a resultat és una sopa, una cosa molt líquida, molt líquida, i és quan ens veiem obligats a ficar el motllos al congelador perquè quan toqui la llauna es gelifiqui i no perdi, però si respectem les temperatures ens queda una textura perfecta. Com ho veu, Joan? Està bé o què? Bé. Joan diu que està bé, o sigui que... Val, ara podem dur els motllos amb l'adequat. Fica guants, si vols. Sí, tenia millor.
I ara, una vegada tenim l'espumós a punt, el que fem és abocar una mica de a sobre del cruixent. I això s'encarregarà en Joan de fer-ho. Tenim la coca de patata mullada i un cop està mullada amb la llet d'ametlla està dura i ens permet apretar bé i arribar fins al fons i que ens quedi enmig del pastís. Val, Joan? Això ho cuis, fiques i es pitges. Has d'aguantar aquí. És superimportant aguantar el motllo, ja que és un motllo que no pesa. Una vegada que apretam, l'hem d'aguantar bé. Ahí, ¿vale? Fins al fons del que toqui sí, baix. Sí, fins que toqui baix. ¿Vale? Ho diuen d'allà. No, tranquil, tranquil. Tu vés fent aquí. El plàstic. Allà, super. Vale, ja el pas final que tenim del pastís és banyar-lo, que per donar-li nom també van decidir banyar-lo de color marró amb cobertura de llet que tenim aquí. I el que fem per banyar-lo és simplement li llevam una petita part, molt petita, simplement perquè s'aguanti dret i així li donem volum a la vitrina. I en Joan els anirà tallant. Mira, Joan. Superpoc, val? Així ja s'aguanta. Simplement que s'aguanti dret. I els anirem banyant. Per banyar-los, a la cobertura el que hem fet ha estat afegir-li un 5% d'oli, pot ser oli de girassol o oli de raïm, que no té gust, perquè una li dona fluïdesa i l'altra també el que fa és que a l'hora de menjar no fa aquest clac que fa la cobertura de xocolata dintre la nevera. I així el que volíem nosaltres era per la fira que la gent pogués agafar el pastís sense atacar-se, com que està fred, i es pogués menjar mentre es passejava per la fira. I els anem posant. I a l'hora de banyar simplement hem de vigilar que estigui tot completament cobert, que la capa sigui fina i sobretot que no tingui molta base. Pots anar punxant, si vols. Mira que estigui bé. Sí. Punxa-los a la part de la dreta.
hem de vigilar que estiguin ben punxats. Allà on hi ha mus, si punxam la coca de patata, el que fem és que a l'hora de ficar-lo recte, ens patinarà i se'ns pot caure. Fica el bé, sense por. Sí. I així ho anirem banyant tot. Ara en Joan acabarà de banyar aquests dos. Si se t'escapa, el pescàs amb això. I on està la llauna amb els cartons? Ho he vist aquí. Val, i una vegada tenim el pastís enllestit, que si no està ben clavat fa plop. Vale, una vegada ja tenim. Els anem ficant sobre cartonats. I això ho ficarem aquí ja, això ho pot llevar. Sí. I per acabar, per tapar el forat aquest de l'escuradents, el que fem és li posem una malla en pell, que és el que fa referència a la claveia. I anirem tapant el forat amb una malla. Intentarem escollir les malles que no estiguin ni trencades ni que li falti la punta. Vale, Joan, pots triar 3 o 4 malles més.
I aquí teniu la claveia que hem portat des de Mallorca. Bueno, espero que vos hagi agradat i que pugueu fer servir la recepta. I bueno, vull donar les gràcies a Eugeni per organitzar tota aquesta moguda en el vostre Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts i, bueno, i a tothom de Mallorca, sobretot a la gent de casa, d'Esforn, a l'equip, a la família i als nostres clients que fan possible que podem fer això. Moltes gràcies a tothom.